Benvingudes a la nit més terrorífica de golfes. Benvingudes al nostre especial Halloween. Ué, sí! Feliz Halloween, grupo, què tal? Bueno, em tiro cap aquí perquè veieu la meva disfressa. Ara us entenc una mica els homes, d'això que us esteu sempre col·locant els ous, perquè aquest paquet que m'he ficat és una miqueta molest, eh? Què tal? Com esteu? Benvingudes! M'encanta Halloween, m'encanta fer la tonta, disfressar-me. I perdoneu que us digui, però m'agrada molt més Halloween que la castanyada. La castanyada, el vestit, bé, avorrit. Halloween, doncs una fantasia, una gran possibilitat de disfresses. El menjar, les castanyes, els panellets, bé. Les xutxes, m'encanten. Hauríem d'agafar algunes costums guiris que molen molt. Però bueno, aquí total, a Tarragona, aquesta discussió és igual. Perquè com no se celebra ni una cosa ni l'altra, no fem res. A veure si al final haurem de ficar Didac Nadal com a conseller de Cultura perquè animi el cotarro. Perquè clar, la que va liar aquest cap de setmana per promocionar el comerç, que va portar hasta un Zeppelin, potser... Bueno, us porto una mala notícia. Ho sento, sé que estem de celebració de Halloween, però ho he de dir. Ha arribat a Catalunya la variant Delta Plus del coronavirus. Sí. Són pocs casos, però... Sí. Què vol dir el plus? No ho sabem. Clar, jo vaig pensar, plus, igual és que hi ha un nivell superior, no?, de tos, de febre... Potser és que, a més de perdre l'olfacte, també perds la vista, l'oïda... No ho sé, plus, serà alguna cosa així, no? Ja us imagineu? I tu de quin coronavirus et vas contagiar? No, jo del normal, del primer. Vaja pringat, jo del plus. No sé. Però el tio o la tia que faci aquests noms, deu ser el mateix que el de l'iPhone, no? Que és el mateix, no?, amb números i a vegades plus. O el col·lectiu LGTBI, Q plus. Que al damunt, després del plus, segueixen afegint sigles. Perdona, però ja està. O sigui, el plus ja vol dir i lo que surja. Ja està. Bueno, també tinc dos notícies, una bona, una no tan bona, depèn de per aquí, d'actualitat tarragonina. No, si al final, golfa serà hasta informativo. La primera és que els nostres estimats veïns de Boscos estan farts. Estan farts, no poden més, no és perquè ja no quedin tornejos de pàdel, no, és perquè tenen ocupes. Sí. L'altre dia van irrompre al plenari de l'Ajuntament amb pancartes i tot, no?, reivindicant que volien que es fes fora aquesta gent. Però jo el que no entenc, us explico. Sí, són unes persones que han ocupat una casa de l'urbanització que és propietat del banc i que, segons els veïns, no molesten. És a dir, no han tingut problemes amb ells de soroll, ni de violència, ni de cap tipus. Llavors, el que jo no entenc és què els hi molesta tant. Pregunto. Igual vaig pensar. És que clar, no sociabilitzen amb ells, no? Igual no van a jugar a golf, a tennis, a pàdel, no? A totes aquestes pijades que tenen allí, no sé. Però jo vull enviar un missatge, no?, de conciliació als veïns de Boscos. Primer de tot, els tornejos de pàdel tornaran, tranquils. Després, segur que hi haurà un punt que sociabilitzaran amb vosaltres i segur que jugant a golf us enteneu. Segur. I l'altra notícia és la més bona, eh? Aquesta era regulinxi, depèn de si vius a Boscos o no. Però aquesta és boníssima. Ya vienen los reyes, ti. Efectivament, l'Ajuntament de Tarragona ha confirmat que la cavalcada de Reis torna. Torna com sempre. Com sempre, sense aforament... Què passa? Que clar, és veritat que de moment, han dit que no llançaran caramels. No. Diuen que és per evitar aglomeracions. És per evitar que les iaies se maten. Això és així. Perquè tu quants nens has vist lluitant per caramels a la cavalcada? Pues alguns que estan amaestrados por sus abuelas. Són les iaies, que estan loques. I a part, penseu, porten un any esperant aquest moment. L'Ajuntament s'ha cagat. Però bueno, si al final diuen que es poden tirar caramels, allunyeu-vos de les iaies, per si de cas. I bueno, aprofitant
que parlem de Reis, volia enviar un missatge, una demanda a les nenes i nens tarragonins i també els seus pares. Per Nadal, per aquest Nadal, demaneu moltes bicis i molts patinets. Ja no per aprofitar tot aquest lío que s'està muntant, sinó també per fer-li un regal de Nadal a l'Ajuntament i en especial a Xavi Puig. Vale? Vinga. És mi programa, vaig demanar un altre desig. És una mica raro, no?, perquè estem aquí celebrant Halloween i estic parlant de Nadal, però és que és un desig que vull que es compleixi. Llavors, pues, així tenim més marge de possibilitats. A veure, és que sabeu què passa? Que a banda del quiosc de la Imperial, que per cert, a tancar, tots estem bé, no? Estem bé? Sí, tots? El PSC també, tot bé per allí? Vale. A part del quiosc de l'Imperial, hi ha un altre lloc que també tanca. Sí, i no, a veure, no es tracta de diaris, ni de bicis, ni patinets, ni comerços, no?, de Tarragona, però sí que si tanca aquest lloc, pues, les conseqüències són la pèrdua de moltes vides d'animals. I és que estic parlant de l'ESPAC, de la protectora de Torredembarra, que si no aconsegueixen una certa quantitat de diners, el dia 31 de desembre hauran de tancar. I no sé, ja sé que no és tan important com el quiosc de la Imperial, ni molt menys, ni molt menys, però igual si poguessin donar un cop de mà, no?, de la manera que ens sigui possible, doncs igual podríem salvar la vida de molts animals i també, doncs, ajudar a la gent que fa una tasca solidària. No venen diaris, no tenen un comerç de Tarragona, però bueno, crec que seria un bon acte, un bon regal de Nadal. I això després del karma us ho torna. Bueno, me'n vaig perquè, clar, jo em fico amb el meu personatge. Tinc allí preparat un got de llet, eh? Crec que és desnatada amb soja o avena plus. Espectacular, espectacular. Així que, feliç Halloween! Ah, per cert. Això és el resultat de no tenir pressupost i no saber-me maquillar jo, eh? Que consti. Quim Espinosa, pa-ca-me. Feliz Halloween, grupo!